altra de les notícies del dia és el nou cop policial a la cúpula d'ETA. La Guàrdia Civil ha detingut a França el considerat màxim dirigent de l'aparell militar de la banda terrorista, Ibon Gogeascoetxea. Ell podria ser el responsable intel·lectual dels atemptats a Mallorca d'aquest estiu, on varen morir dos agents. Amb ell, dos presumptes etarres més han estat capturats. Tots han estat detinguts a la localitat francesa de Caen, a Normandia. A l'escorcoll de la casa, la Guàrdia Civil, en cooperació de la policia francesa, ha intervingut armes de foc, una petita quantitat d'explosius, ordinadors i documentació falsa. Se sospita que aquests etarres podrien haver estat els autors de l'assassinat de l'empresari Ignacio Uría i de l'exregidor socialista Isaías Carrasco, entre d'altres delictes greus. Cuando el comando va a entrar en España, pues al final hay una despedida, las últimas instrucciones se las da personalmente el jefe. Por tanto, pensamos que era un comando preparado para entrar en España y seguramente con las peores intenciones, dada la personalidad de aquellos que formaban parte de ese comando. Yo diría que han sido los dos peores meses para ETA en toda su historia. Ha habido, si no me fallan los cálculos, 32 detenciones, han perdido casi 2.000 kilos de explosivos.